I l'Ajuntament de Barcelona s'oposa al projecte d'una empresa que pretén llogar habitacles de 2,6 metres quadrats per uns 200 euros al mes. Els responsables defensen que només valen donar una solució temporal a persones amb problemes econòmics. Ja els han batejat com a pisos RUSC i estan formats per habitacles com aquest, 2,6 metres quadrats on només hi cap un llit i qualque prestatgeria. L'empresa Haibu 4.0 ja ha adquirit un local de 110 metres quadrats on pretén instal·lar-ne 14, amuntegats en dos pisos. Remarquen que es tracta d'una solució temporal per a treballadors amb ingressos molt baixos. Els usuaris pagarien uns 200 euros al mes i disposarien de zones comunes. No son cocinas propiamente dichas, son encimeras, son sus armarios, etcétera, pero con microondas, donde la gente se podrá calentar pues alimentos o bebidas, donde podrán comer ahí porque habrán unas mesas, sillas, etcétera. Luego habrán la zona de aseos, duchas, baños, lavabos, o sea, lo normal que se necesita a nivel higiénico, y luego habrá una zona de relax, reposo, llamémosle. L'Ajuntament de Barcelona ja ha posat el crit al cel pel que considera que són unes condicions indignes per a viure i ha assegurat que no els concedirà cap llicència. El promotor respon que estan cercant la fórmula legal per a poder-los comercialitzar, però descarta oferir contractes de lloguer. Admet que no es tracta d'una solució, sinó d'un pedaç als problemes d'habitatge que hi ha a la ciutat com tal. Mi pregunta és, ¿es digno que una persona que tenga un trabajo pero que gane poco esté viviendo en la calle? L'empresa assegura que unes 500 persones ja han mostrat interès en els seus habitacles.